Hola, sóc el Sergi Vergés, professor de l'Escola Folk. Us podria recomanar aquest llibre de la nostra biblioteca. És el llibre dedicat a Frederic Mompou, pertany a la col·lecció de compositors catalans de la Generalitat de Catalunya. És un dels primers volums d'una col·lecció que després ha tingut molts més autors i llibres. És un llibre d'autoria compartida, perquè el llibre està dividit en 5 parts i cadascuna d'elles té un autor diferent. Hi ha una entrevista interessantíssima amb la vídua de Mompou, que és una manera molt intel·ligent de parlar del personatge, perquè és una manera increïblement propera de parlar de qui havia amagat darrere dels pentagrames dels seus gustos i sobretot les seves manies i les seves dèries, que els músics en tenim un munt. És una entrevista molt lúcida i molt commovedora estones. Després hi ha com 3 anàlisis. Hi ha una anàlisi com més autobiogràfic, una altra de més, diríem, estètic, i finalment hi ha una anàlisi musical com tècnic d'un parell de les obres més conegudes de Mompou, que era damunt de Tu només les flors i les variacions sobre un tema de Chopin, un anàlisi minuciós i molt, molt perspicaç de vegades. I finalment hi ha un catàleg de, com una bibliografia del catàleg d'obres, de tots els llibres que en parlen, d'opinions del mateix Mompou. Hi ha tot de pistes que pels amants del personatge i de la seva música, òbviament, pues, són utilíssimes per anar rastrejant il·lustrant-se sobre la figura del personatge. En definitiva, és un llibre de lectura plàcida, molt ben escrit, molt il·lustratiu, i us el recomano perquè el llegiu. Vaig al bosc a buscar, ves que he vist el ves que busco al bosc. I vaig al bosc a buscar, ves que he vist el ves que busco al bosc. Vaig al bosc a buscar, ves que he vist el ves que busco al bosc. I vaig al bosc a buscar, ves que he vist el ves que busco al bosc.